Pues bueno. Bona tarda a totes. Estem a la taula rodona d'ara de... Bueno, perdó. Tenia aquí apuntat. Vale. Vale. Ens trobem a la taula rodona de les dones al centre dels nostres projectes municipals i ara parlarà la Míriam Ferrandiz i la Georgina Monge. La Míriam Ferrandiz és portaveu del grup municipal de la Crida de Sabadell, regidora de Drets Civils i Ciutadania, regidora de Participació i Atenció Ciutadana i també és membre de Justa Revolta i membre del Casal Can Capablanca. I, bueno, i la Georgina Monge és membre de Justa Revolta i de la Crida de Sabadell. I bueno, us donem pas a que podeu fer la vostra presentació. Al final de temps? Ajustem temps o anem... Intentem ajustar, vale. Teníem aquí preparada una xapa. Vale, una mica, bueno, com ja ve a dir el títol de la conferència, nosaltres avui parlarem sobre com encaminar les polítiques públiques que fem a nivell municipal des d'una perspectiva veritablement feminista. Aleshores, ens hem dividit l'exposició en dues parts amb la Míriam, jo faré una part més introductòria i més teòrica de Marc, i la Míriam ja després entrarà a veure, un cop estàs a la institució, què es pot fer realment, quins límits hi ha, quines possibilitats, quines contradiccions, etc. No? Una mica. Aleshores, la meva part explicaré sobretot què són les polítiques feministes, com han evolucionat i com haurien d'evolucionar, sobretot des d'un punt de vista ja no tant només feminista, sinó rupturista. Per passar de ser com el que serien més tirites o més mesures de reforma del sistema a mesures de transformació real, d'acord? O quina hauria de ser la tendència. Aleshores, aquí... Sí. Bueno... Faig un repàs una mica històric, veureu que el repàs és com si fos lineal en l'evolució en el temps, però la veritat és que la majoria d'ajuntaments estan situats encara en aquestes, o sigui, no han evolucionat des de el primer tipus de polítiques públiques de gènere que es van conceptualitzar. Totes són importants, les que aniré explicant, vull dir, totes són imprescindibles, però la tendència hauria de ser a cada cop anar evolucionant més també en les que ara us aniré explicant. Com dic, per això el 90% dels ajuntaments estan en aquest primer estadi. Què són les polítiques de dones? Les polítiques de dones són les que es comencen a fer sobretot als anys 70 o així, quan moltes dones que són feministes entren en institucions i se n'adonen doncs, que cal fer coses per revertir aquesta situació que viuen les dones, no?, de desigualtat, i comencen a fer polítiques específiques per dones. Polítiques específiques per dones com si fossin un col·lectiu, però com ja dic sempre, les dones no som un col·lectiu, sinó que som la majoria de la població. Per tant, és una mica... com absurd abordar-les sectorialment, però és com s'aborden. Són polítiques públiques que són imprescindibles, sobretot perquè van a fer de tirita de totes les manifestacions del patriarcat. És a dir, sabem que el patriarcat és un sistema absolutament sanguinari, i a més literalment sanguinari, com sabem, i cal parar l'hemorràgia d'alguna manera. Aleshores, aquestes polítiques van a parar aquesta hemorràgia del patriarcat. Però per si soles són insuficients. Per què? Perquè al final és això, només ataquen a les manifestacions del patriarcat, a les conseqüències que generen el patriarcat, però no van atacar l'arrel del problema, l'estructura. Per tant, són imprescindibles, però són insuficients. Quines són aquest tipus de polítiques públiques? Són sobretot les que es fan des de centres d'atenció a dones, centres d'informació i recursos per dones, tenen diferents noms, no? Però venen a ser principalment les de violència masclista, que són les que segurament més es coneixen, abordatge de situacions de violència masclista, a vegades també prevenció, que això ja és anar una mica més enllà. Per tant, és violència masclista, és informació a dones, assessorament jurídic, etc. I també a vegades temes d'apoderament també entren aquí. Com dic, són absolutament imprescindibles, ja han de ser, però no són suficients. A part, són absolutament imprescindibles i són on estan la majoria d'ajuntaments només fan polítiques públiques de dones. I tot i així, és ridícul el pressupost que es destina a això, sempre són partides superpetites, vull dir que... O sigui, són insuficients i a més dintre de la insuficiència estan insuficientment dotades. No? Sí, un pas més enllà... És el que han fet alguns altres ajuntaments, que és dir, no hem de fer polítiques sectorials de dones. El que hem de tendir és reconèixer que les polítiques públiques no són neutres, sinó que s'han fet des d'un paradigma androcèntric. És a dir, el que s'ha venut com a objectivitat i universalitat en realitat parteix d'unes vivències i unes experiències concretes que són les dels homes. I en aquí no estan recollides les vivències i experiències de les dones, no? En aquest cas. I quan diem homes, a més estem parlant dels homes, d'un tipus d'homes determinats, homes blancs, heterosexuals, classe mitja, mitja alta, etc.
Per tant, el que se n'adonen ja les feministes que estan més a institució és que diuen hem de tendir a construir un subjecte universal de polítiques públiques però que sigui veritablement universal, no el que s'ha venut fins ara com universal, que era l'home. No? Aleshores, per fer-ho cal aplicar el gènere ja no com a algo sectorial, sinó que el que hem d'anar a fer és a totes les polítiques públiques que es facin veure com, quin impacte tenen aquestes entre homes i dones i si estan tendint a generar més desigualtat, si estan reduint desigualtat, si estan, no? Si estan modificant-la d'alguna manera. És el que es va anomenar el 95 a la conferència de Beijing el gender mainstreaming. Que el gender mainstreaming el que ve a dir és no fem política sectorial, sinó això, apliquem la perspectiva de gènere ja no només en l'acció política que fem, sinó en tots els processos de generació de polítiques públiques. És a dir, no només quan estiguem fent actuació hem d'aplicar la perspectiva de gènere. Hem de veure l'impacte que tenen les polítiques públiques i pensar quin impacte tenen des d'un inici, quan estem dissenyant-les, quan les estem implementant, però també després quan les avaluem. No? I la definició que es dona és aquesta, una mica la transversalitat de gènere, com a la reorganització, millora, desenvolupament, avaluació de processos polítics, de forma que una perspectiva d'igualtat de gènere s'incorpori a totes les polítiques, a tots els nivells i durant totes les etapes. D'acord? Aquesta seria una mica la idea de la transversalitat de gènere. Què tenen de bo? Ai, hem de tornar enrere perquè no ho he sabut fer. Tenen de bo que ja deixen de, no es centren en les dones, ja van a abordar la realitat desigual i les relacions desigual de gènere. Per tant, no són sectorials, sinó que són transversals. No? Quin tipus de polítiques hi ha a nivell d'implementació de la perspectiva de gènere a nivell transversal? En tenim diverses, us poso quatre exemples que he pensat a nivell extern, és a dir, d'acció política, i després entrem als temes de nivell intern, que jo crec que són els que és un repte més important també i que poden generar més canvis. A nivell extern, una política molt clara, per exemple, política suposadament neutra a la que se li hauria d'aplicar la perspectiva de gènere, esport. No? Representa que és una política que es dirigeix a tota la ciutadania per igual, que no ha de tenir cap biaix d'entrada, però quan tu et pares a mirar a on es destinen els recursos, te n'adones que la majoria, o sigui, els homes fan esport, tenen una pràctica esportiva molt més alta que les dones, perquè recordem que tenen més temps per fer-ho, no? Vull dir, estan més lliures de responsabilitats domèstiques i familiars, per tant, fan molt més esport. Són els principals usuaris dels centres d'esport municipal i, a més, tots els esports que es financien directe o indirectament des de la institució són masculins, vull dir, no és cal pensar en el futbol, però no només. No? Aleshores, és una política que suposadament polítiques d'esport són neutres i te n'adones que la repercussió, els recursos, l'impacte és absolutament diferencial a nivell de gènere. Aplicar la perspectiva de gènere a una política d'esport seria precisament promoure l'esport femení, promoure l'esport entre les dones, promoure esports tradicionalment feminitzats, etc. No? Una altra, per exemple, en temes d'urbanisme, moltes vegades ens centrem molt en el totxo i pensem poc en l'impacte que té el totxo en les persones que després transitaran per aquest totxo. No? Aleshores, la ciutat s'ha pensat un altre cop des d'una lògica masculina. Què vol dir això? S'ha pensat sobretot des de la intervenció en lo públic, des de la connexió de l'urbà amb el mercat laboral, totes les ciutats estan superpensades perquè sigui molt fàcil anar a treballar. Això és el que és més fàcil. No? I per tant estan molt pensades per que qui transiti sigui un subjecte tradicionalment masculí. No? D'aquestes polítiques d'aquesta ciutat, que s'oblida l'urbanisme, s'oblida de tot el que és la gestió de la vida quotidiana de les persones, que la gestió de la vida quotidiana de les persones, totes les tasques d'afecte, totes les tasques de cures, que tradicionalment han dut a terme les dones i que les segueixen duent a terme pràcticament en solitari les dones, tot això queda invisibilitzat. Aleshores, tot el que serien, també perquè s'ha conceptualitzat que totes aquestes tasques passen dintre de quatre parets, no en una llar, i que el que passa fora ja és una altra cosa, quan sabem que la majoria de les tasques domèstiques passen fora de la llar, no passen dintre casa, vull dir, anar a comprar el pa, acompanyar les criatures a l'escola, tot això passa a l'espai públic, però l'espai públic no està adaptat per facilitar això. Aleshores, què es podria fer? Es podrien fer moltes coses per aplicar el gènere, no? Una política d'urbanisme, es podria repensar el propi disseny de què es posa al centre, què es posa als marges, es podria pensar com tendir a buscar usos equilibrats de tots els espais públics per part d'homes i dones, també com a font d'apoderament de les dones, es podria buscar activitats que promoguin usos equilibrats de les places, no? De tots els espais públics en general, etc. Relacionat amb aquest punt, també tenim, per exemple, les polítiques que per mi són de les més paradigmàtiques i que està connectat amb el que estan parlant aquí al costat, que serien les de seguretat. No? Si una cosa té de diferent la socialització diferencial de gènere entre homes i dones, és que les dones, des de molt petites, interioritzem tota una sèrie d'estratègies d'autoprotecció i de seguretat que les integrem a la infantesa
i que es fonamenten bàsicament en anar limitant l'exposició a suposats riscos a l'espai públic. No? I això des de molt petites ens ensenyen que vigilem a quines hores sortim al carrer, si està il·luminat o no, que vigilem quina roba portem, que vigilem si anem soles o acompanyades, no? I són tota una sèrie d'estratègies que incorpores com a dona des de petita, però que evidentment això no és innocu. Vull dir, això té unes conseqüències, perquè això el que acaba fent és limitar la llibertat de moviment de les dones per l'espai públic. No? Clar, tu mires quina és la victimització d'homes i dones a l'espai públic, no? Quins delictes pateixen els uns i les altres a l'espai públic, i realment el col·lectiu més victimitzat és el dels homes. Però si tu mires quin tipus de delicte pateixen, els homes se'ls ataca la seva propietat privada. S'ataca la seva cartera, s'ataca el seu cotxe o s'ataca la seva residència. En canvi, a les dones, els delictes que pateixen són contra la seguretat personal, que evidentment té una afectació psicològica bastant diferent. No? Total, que tenint en compte aquesta realitat diferencial d'homes i dones respecte a la seguretat, què s'ha de fer? Doncs promoure polítiques públiques. Que promoguin l'apoderament i l'ús i l'apoderament de les dones en l'espai públic, perquè també és nostre, això per un cantó, i per l'altre construir espais que garantim que són segurs realment i que garanteixen la seguretat de totes les persones i sobretot de les dones perquè hi puguem transitar amb la mateixa llibertat. I això implica construir espais que permetin veure i ser vista, espais que permetin sentir i ser sentida, espais que no quedin racons que tu no puguis veure què hi ha, espais que estiguin ben il·luminats, que són polítiques que no són tan difícils de fer i que només fent-les que canvies molt una qüestió tan bàsica com és la llibertat de les dones, no? De moure's tranquil·lament i sense por. I un últim que està molt connectat també amb una política pública que es pot fer a nivell de transversalitat de gènere serien les de la mobilitat. Com he dit, no sé si suposo que ja us aneu adonat, però tot el que és el transport públic el que connecta fonamentalment són llocs de treball amb llars. I això no només físicament, sinó que en tema d'horaris també. Les hores punta de passar de tots els transports públics pràcticament és les entrades i sortides del lloc de treball. Sabem que les dones són les principals usuàries del transport públic i els homes del transport privat. I tot i així, mirem com està dissenyat l'espai i veiem que les centralitats de tots els carrers són els cotxes. I no només això, a vegades passen coses tan absurdes com que la llum il·lumina la part de la carretera, no? I aquí les voreres estan fosques, no? Quan els cotxes ja tenen llum, però bueno, és una forma més de veure quina prioritat se li està donant, no? Aquell ús, vull dir, és una prioritat d'ús de transport privat. Això no facilita la mobilitat femenina, que és la mobilitat molt relacionada en clau de vida quotidiana, no? Com he dit, de poder fer no només anar a la feina i tornar de la feina, sinó que fer les gestions necessàries per la reproducció de la vida de les persones, no? Per no parlar també en temes de mobilitat, per exemple, les dificultats d'accessibilitat. Segur que us heu fixat que hi ha dones que a partir de determinada edat van sempre carregades. Si no és de la bossa de la compra, és del carret o del cotxe, el cotxet dels nens o el que sigui. I si no construïm també transports públics, voreres, etc., que siguin accessibles, també podem estar limitant, no?, l'ús de les dones d'aquests transports. Això serien tots exemples, n'hi ha molts més, vull dir que si us interessa algun tema en concret en parlem, però del que seria aplicar la transversalitat de gènere a nivell extern, a nivell d'acció política. El repte gran, per això també, és aplicar-la a nivell intern, que jo crec que és el que es fa menys, potser. A nivell intern, de com s'organitzen i com funcionen els consistoris, els ajuntaments, s'han fet coses en alguns, sobretot els que estan obligats per llei, els altres no ho han fet tant, però com són els plans d'igualtat, que ja és un avenç. No? Anem a veure quines relacions laborals s'estan donant dintre aquesta organització, dintre aquest ajuntament, per veure si s'està promovent ja des de la pròpia organització unes relacions desiguals. No? I el que van a mirar són coses tipus que aquí es promociona i aquí no, quins salaris cobra cadascú, quina segregació hi ha, per exemple. Una cosa molt paradigmàtica que es dona és que com es valoren les forces de seguretat. Estan en una mateixa categoria laboral, i això passa a tots els ajuntaments, policia i tècniques de qualsevol àmbit social de l'Ajuntament, i cobren moltíssim més els policies, malgrat estar a la mateixa categoria professional, perquè tenen 15.000 plusos, i no només cobren més... Quan l'accés és més... Bueno, vull dir, no tenen requeriments de temes de llicenciatures, no tenen requeriments de temes de nivells CES de català, etc., i cobren més, però perquè al final estan visibilitzant que el que es premia és això per sobre d'altres coses. No? No val tant les tasques que pot fer una educadora social com pot valdre les tasques que està fent un policia. No? I casualment, tot això que està tan ben remunerat, que és brigada, que són bombers i que són guàrdia urbana, són masculins. Vull dir, són els que s'emporten, no?, pues tots els plusos pràcticament haguts i per haver. Aleshores, això és interessant a nivell de
El que s'ha estat fent, també s'ha estat treballant en alguns ajuntaments en temes de prevenció i abordatge de les violències masclistes dintre el propi ajuntament, temes sobretot d'assetjament sexual, però tot i així, un altre cop, cal anar una mica més enllà. Crec que en aquest cas és bastant imprescindible i està una mica barrejat entre l'intern i l'extern, per exemple, fer una mirada una mica més àmplia i veure els pressupostos amb una mirada de gènere, per exemple, perquè com hem vist, per exemple, en temes d'esport, polítiques suposadament neutres només estan beneficiant a homes. No? Cal fer una anàlisi per veure a qui està impactant el pressupost, a qui s'està destinant despesa i de qui ens estem oblidant. I perquè normalment de qui ens estem oblidant, que són les dones, són coses que estem suposant que ja fan elles gratis i a casa seva. Per tant, cal fer anàlisis de coses tipus pressupostos, però cal també fer anàlisis d'altres coses, tipus temes de contractació social. Clàusules socials en temes de medi ambient, ho tenim superinterioritzat. I està molt bé que com a institució fem bones pràctiques i contractem empreses responsables amb el medi ambient, però clar, si no són responsables amb les dones dintre de la pròpia empresa, doncs tampoc no està sent una contractació del tot responsable. I això està absolutament oblidat en tots els ajuntaments. I es podria fer molt fàcilment. Anàlisi de bretxa salarial. Mira, no contractarem empreses que tinguin una bretxa salarial de gènere superior al 5%. Sabem que la mitjana està al 20%, vull dir que se'n quedarien la majoria fora. Però bueno, seria una manera de començar. Seria això, seria per exemple aplicar la transversalitat de gènere a temes com les subvencions, implicaria que no es facin subvencions per dones o per temes de dones o per polítiques de gènere, sinó que fos transversal a tots els projectes que subvencionin des de l'Ajuntament. Que un barem que puntuï sigui que tingui incorporada la perspectiva de gènere aquest projecte. No? Bueno, això seria una mica, després si voleu més exemples n'hi ha molts, però això seria aquest següent pas de transversalitat de gènere. Altres reptes, o sigui, jo crec que en aquest punt, perquè és en el que podrien estar més els ajuntaments més avançats, diguem. Jo crec que hi ha dos reptes. Un és que cal seguir aprofundint en els mecanismes de redistribució, tant de poder com econòmic, no, que pugui tenir una institució. I aquests mecanismes de redistribució econòmic en aquest cas, per exemple, seria el treball sobre el pressupost, però també seria fer una anàlisi de les ordenances fiscals, fins a quin punt, no, poden tenir un impacte diferencial de gènere. No? Per tant, un repte és aquest, aprofundint tots els mecanismes de redistribució que estiguin al nostre abast, i l'altre repte, això no és un repte i no és un repte, però és que una cosa bona que va tenir els temes de transversalitat de gènere és que va passar d'una concepció de polítiques de dona a polítiques de dones, entenent que dones no és un col·lectiu homogeni, uniforme, monolític, amb interessos, no? Amb tots únics i iguals. Es va conceptualitzar que les polítiques havien de ser de dones, no? Com algo plural, divers, amb experiències múltiples al darrere, etc. Això està bé, el que passa és que a mi em fa una mica de por quan aquest discurs el portem cap a temes d'interseccionalitat a lo pràctic, perquè jo el que com a mi m'adono quan estic veient que es porta a la pràctica és dues coses. Un, que la interseccionalitat dilueix el que són desigualtats estructurals, i per mi el que són desigualtats estructurals és classe social, és sexe i és raça, com ja va dir l'Angela Davis en el seu moment. La resta són coses que evidentment et posicionen en més o menys posició de desigualtat, però les condicions materials de subsistència i d'existència per mi les determinen aquestes tres clivelles. Perquè tu pots ser jove i pots ser homosexual, que si ets de Sarrià, per dir alguna cosa, doncs probablement no ho tindràs tan fotut com si ets dona, ets negra i ets de Torre Baró. D'acord? Per tant, vigilar amb això, que les desigualtats que són estructurals, les clivelles que són estructurals, no perdem de vista que són les que estan generant realment unes posicions de dificultat de subsistència, no? Al final, per dir-ho així. Això per un cantó i per l'altre, també en temes d'interseccionalitat, quan es porta política pública, a vegades a mi em dona la sensació que s'acaba individualitzant el problema i per tant dificulta molt l'acció política. S'individualitza el problema perquè és jo, com a georgina, estic creuada per múltiples clivelles de desigualtat, que són aquesta, aquesta i aquesta, però aquestes són molt diferents de les de tal persona i aquestes són molt diferents de les de tal altra persona. Clar, cadascú, és veritat que cada persona estem configurats per múltiples clivelles i la nostra forma d'opressió és bastant única, però això dificulta molt l'acció política i ens n'estem oblidant un altre cop que hi ha clivelles que són de desigualtat estructural. Després en parlem per això, però bueno, que amb discursos així que suposadament volen ser inclusius, a vegades ens estem oblidant una mica d'on està la desigualtat, on es centra la desigualtat. Aleshores, tot i així, el que seria anar una mica més enllà, perquè això són coses que ja s'estan fent més o menys, però n'hi ha prou, o sigui, això estem construint polítiques públiques feministes, però són rupturistes aquestes polítiques públiques? No necessàriament, perquè no té per què haver canviat el que posem al centre. Podem estar destinant la mateixa pasta a seguretat, a no sé què i a no sé quantos, simplement que tindrà un impacte més igualitari, per dir-ho així, però no necessàriament seran polítiques més rupturistes. Aleshores,
Jo crec que si volem tendir a fer polítiques públiques que veritablement siguin més rupturistes, cal treballar en polítiques públiques que realment posin la vida al centre. I això implica, això n'hi haurà de dos tipus. N'hi haurà unes que es centrin en desplaçar el que són els interessos del capital per posar-hi els interessos de la vida al centre, aquestes serien el primer tipus, i això passa per trencar amb la lògica productivista que tenen moltes de les polítiques públiques que es promouen des de la institució, i passa sobretot perquè orientar-se a la vida vol dir responsabilitzar-se col·lectivament de la cura de les persones i del benestar de les persones. Actualment, ja ho sabeu, no hi ha un sosteniment, no hi ha una responsabilitat pública en el sosteniment de la vida. Actualment això s'està duent a terme, tota la provisió de cura pràcticament es du a terme des de les llars, i quan diem llars estem parlant de dones. Per tant, no hi ha una responsabilitat social de la cura, i a vegades és que sembla que parlem de la cura com si estigués en l'àmbit de la llibertat, quan la cura està en l'àmbit de la necessitat. I si entenem que està en l'àmbit de la necessitat, la cura ha d'estar garantida des d'allò públic, no? Per tant, i sobretot per això, perquè també tenim aquest miratge, aquesta ficció de que són persones independents excepte en algun moment de la nostra vida, i no és veritat, són persones interdependents durant tota la nostra vida. Vull dir, hi ha moments del cicle vital en què és molt clar, no? quan la infància o la gent gran, però també podem tenir un accident de cotxe, podem tenir la grip, ens poden passar moltes coses, i són persones permanentment interdependents, no? Aleshores, el que és important per posar la vida al centre és no perdre'ns la cura com algo excepcional, no? Veiem que ara les poques coses que hi ha des d'allò públic orientades a promoure la cura conceben la cura com algo que d'entrada això que es fa des de les llars, i dos, que és excepcional. L'exemple que és més clar és el de, per exemple, la baixa per maternitat. 16 setmanes per les dones, 15 dies pels homes. Què ens estan dient amb això? Ens estan dient una cosa. U, que no hi ha ganes d'acabar amb la divisió sexual del treball, perquè sabem que si els homes tenen 15 dies i les dones tenen 16 setmanes, hi ha molt temps que la cura serà pràcticament exclusivitat de la dona. Això per un cantó, i per l'altre ens estan dient que és algo puntual. A les 16 setmanes la criatura segueix necessitant de les mateixes cures que ha necessitat durant les 16 primeres. Vull dir, el que és una vergonya és això, que només estiguem donant ajudes per moments puntuals. Per tant, cal treballar en polítiques públiques coses com escoles de cura, però també reorganització dels temps que desplacin la centralitat del temps productiu i posin altres temps al centre, no? El temps familiar, el temps social, el temps personal, etc. I sobretot, sempre es parla d'aquesta tríada, però n'hi ha més, no? Vull dir, realment dotar de pressupost i que donar prioritat a totes les polítiques públiques que tinguin a veure amb sanitat, amb educació i amb dependència. Amb temes de dependència és una vergonya, perquè no hi ha res, no? Vull dir, les persones grans sembla que es cuidin soles, la infància es cuida sola, si algú ha tingut un accident de cotxe també es cuida sol, no? Vull dir, tot això recau sobre les famílies, des de lo públic hi ha una desentesa total. Per tant, la proposta seria que per desplaçar aquests interessos del capital i posar la vida al centre, cal que hi hagi una socialització de les tasques de cura i una responsabilitat pública i un control públic i democràtic de la cura. Això seria la primera. La segona, altres actuacions que per mi anirien en la línia de posar la vida al centre serien totes aquelles que actuïn sobre l'arrel de l'opressió del sistema patriarcal. Sabem que el capitalisme s'aprofita del patriarcat a través de la divisió sexual del treball, és a dir, a través de distingir entre el que fan els homes i el que fan les dones, donar valor, reconeixement, visibilitat a tot allò que fan els homes, no? Parlo així en genèric, però ja ens entenem, que és el que té a veure amb el món productiu, i la resta s'invisibilitza, no existeix, no es veu, això no és ni treball, es privatitza, és a dir, es porta a les llars i que s'apanyi cadascú a casa seva, i es feminitza, perquè quan diem que es porta a les llars diem que ho facin les dones. I el que no podem oblidar és que darrere d'aquesta divisió sexual del treball el que hi ha és una relació d'explotació molt gran, vull dir, hi ha una transferència sistemàtica de recursos de les dones cap als homes i cap als estats gratis, vull dir, això és una relació d'explotació en tota norma. Per tant, cal fer coses per anar en la línia d'acabar amb la divisió sexual del treball. Això una cosa, l'altra, el reconeixement de tots els treballs com a treballs. Vull dir, no pot ser que només es reconegui com a treball allò remunerat i ens n'estiguem oblidant de tots els treballs necessaris per la producció i per la reproducció de la vida humana que, com dic, realitzen les dones pràcticament en solitari, i sense els quals, sense allò reproductiu, el productiu no s'aguanta, no funciona. Per tant, reconeixement de tots els treballs, i ja per acabar, una redistribució de tots els temps, no? De tots els treballs i de tota la riquesa. De tots els temps, com he dit, desplaçant la centralitat del mercat laboral i del temps de treball per posar al centre altres temps, de tots els treballs, que és el que diem sempre, treballar menys perquè treballi tothom, i quan diem treballar menys perquè treballi tothom, estem dient fora de casa i dins de casa.
i de la riquesa, perquè bueno, és l'única manera que realment els interessos del benefici i l'acumulació que fan que aquesta riquesa es concentri en poques mans es desplacin pels interessos de la vida. I aquest seria una mica el marc teòric general, que he anat així una mica fletxada, però volia dir tot. I ara ja passem a veure la part més, bueno, i què passa quan estem ja a la institució, no? Vale, jo faig això com la part més pràctica, que en realitat és la part una mica xaparrón, de fins aquí molt bé, molt bones propostes, i sí, ara veiem amb quina realitat ens trobem. Que igual també serà allò una mica grup d'autoajuda o catarsi, perquè vull dir, moltes de nosaltres igual estem vivint situacions molt contradictòries amb moltes coses. Clar, llavors una mica, què passa això? No? Quan arribem a l'Ajuntament, quan tenim responsabilitats de govern, amb què ens trobem? No? Perquè tots portem uns programes polítics molt, molt potents, a nivell també de polítiques feministes, però després quan arribem allà la situació també és com és. No? I en primer lloc és això, una institució molt trinxada, amb molta feina de gestió, amb temes d'estructura organitzativa que deixen molt que desitjar. Evidentment, suposo que cada ajuntament és diferent. Nosaltres aquí a Sabadell tenim un ajuntament gros que ha patit molta corrupció. Vull dir que ens trobem un ajuntament on és difícil treballar i on hi ha tota una feina prèvia molt important de reorganització i de gestió, no? El que deia. Si això ho lliguem també una mica amb temes de personal. És un ajuntament molt descapitalitzat de personal especialitzat en molts àmbits, però un més amb el de gènere i feminismes. I aquí també la contradicció amb tot el tema de les externalitzacions, no? I és que quan ens plantegem el servei d'atenció psicològica a dones que pateixen violència, doncs, si l'assumim internament com a ajuntament, què? Doncs ens trobem que tenim 3 psicòlogues a l'ajuntament i que no donen en absolut el perfil que necessitem, no? D'una persona especialitzada en temes de violència. Vull dir que llavors és molt més útil a nivell de qualitat de servei externalitzar-ho que no assumir-ho des de l'Ajuntament. Clar, es podrien crear places, però també tenim tota la limitació a l'hora de crear noves places i de crear oferta pública. Vull dir que és tot el tema que ens anem trobant. Si passem a parlar de pressupostos, en temes, bueno, almenys jo pel que conec, en temes de gènere, de polítiques d'igualtat, de feminismes, clar, són pressupostos molt limitats. Clar, jo estic portant tota la part de drets civils i ciutadania, ara també participació, però bueno, més drets civils, participació és transitori. Però bueno, dins la part de drets civils, una de les parts que aporto és gènere, feminismes i LGTBI. Fins fa 8 anys eren regidories separades, llavors es van ajuntar, i ara dins de drets civils hi ha la part de gènere, hi ha la part d'acollida, hi ha la part de cooperació, hi ha joventut i hi ha diversitat. Vull dir que és com tot un paquet de regidories que abans eren regidories soles i ara s'agrupen en una gran regidoria. Drets civils té el 1,48% del pressupost municipal. I aquí hi ha totes aquestes regidories. Vull dir que si aquí repartim, imagineu-vos la part que toca a gènere, feminismes i LGTBI. Vull dir que realment és un pressupost molt petit. I més encara quan veiem que gran part del pressupost és finançament extern, vull dir que no és aportació municipal, sinó que estem parlant de subvencions de la Diputació, de la GN, vull dir que són molt coses de finançament extern. Llavors, per tant, el marge de maniobra que tenim, i a més finançament extern molt compromès, amb els temes d'atenció psicològica, amb temes d'atenció jurídica, que això ja és molta part que se'n va personal. Val? Vull dir que és difícil, llavors no tenim molt marge d'actuació a nivell de pressupost. I llavors ja ho veurem, però costa, no?, canviar totes aquestes dinàmiques i inèrcies. En primer lloc perquè hi ha molta resistència al canvi, no? És una administració molt gran que funciona molt sola, que té molta inèrcia, que en una part és positiu perquè vol dir que independentment del que passi a nivell polític va tirant, però també vol dir que quan tu vols fer canvis polítics costa fer-los. Hi ha departaments on hi ha moltes més possibilitats de canvi que d'altres, vull dir, perquè nosaltres quan ho parlem amb la resta de regidores de la Crida ho veiem, no té res a veure la part d'urbanisme amb la part de drets civils, per dir alguna cosa. Val? Vull dir que també depèn molt de la gent que hi està treballant i de les ganes de voler fer coses diferents. Però bueno, sí que és cert que la realitat amb la que ens trobem, no? Sembla que una vegada ja estiguis allà és molt fàcil dir 4 línies polítiques i tot hagi d'anar, no?, molt rodat, i en realitat no és així, no? Perquè hi ha com molta batalla interna també i molt de dificultat de fer aquests canvis. Clar, com hi arribem també com a candidatura, en el cas de Sabadell, però jo crec que és un cas també extrapolable a d'altres municipis. Clar, la necessitat de pactes de govern, de coalicions, no? Ens trobem amb un panorama bastant repartit, llavors ens toca començar a fer pactes i acords de govern amb forces amb les que de normal no hi aniríem per res. Llavors, què vol dir això? Vol dir
un tema, no?, a l'hora de marcar discurs, de fer, nosaltres vam treballar tot un acord de govern, clar, on llavors toca prioritzar estratègia política, no?, i prioritzar algunes línies i prioritzar alguns temes. Llavors, què ens passa amb el tema de gènere i de feminismes? Són temes d'aquests que moltes vegades ja es donen tant per descomptats que es deixen allà com per suposat, no? I aquest és el risc de quan una cosa la donem per descomptada i la donem per suposada, doncs llavors queda arraconada. Vull dir que és una mica la conseqüència del que passa, eh? I evidentment a l'acord de govern en alguna línia surt alguna cosa, però no és un dels eixos principals, no? I aquí també és tot un debat i tot de preguntes que aniran sortint que jo crec que llavors en podem anar parlant. Ens passa també, no, amb això, que jo posava aquí, l'estratègia d'incidències, i és una mica la pregunta de si s'evidencia així la poca despatriarcalització de les esquerres i els moviments socials, no? Per no dir-ho més xungo, com dient si els moviments socials i les esquerres encara són molt patriarcals. Clar, aquí nosaltres, almenys com a Crida, també quan ens plantegem en el moment de decidir cartir pas, no?, quines àrees ens posem a batallar perquè aquelles les volem sí o sí i amb quines tenim més marge de maniobra. Doncs estratègicament es decideix que anem a per temes d'urbanisme i habitatge i participació i que la resta, tot el que es pugui agafar bé, però que no és tan una cosa, no sé si dir-li important, però en tot cas tan estratègica. No? I aquí una mica el debat o la pregunta de si realment no ho fem, no?, amb tot el tema de les àrees o de les regidories de gènere, de feminismes, d'igualtat, d'equitat, com se li diguin, no són estratègiques per això, perquè les esquerres encara són molt patriarcals, o no ho són perquè realment allà hi ha poca possibilitat de canvi o de fer coses transformadores per lo que dèiem, eh? Pel pressupost que tenen, pel poc marge de maniobra que tenim, no? Una mica quin és el debat. És un tema que, no?, d'assumir com des de les candidatures, des dels moviments socials, des de les organitzacions, que encara hi ha tota aquesta llosa patriarcal, o és perquè tenim clar que allà llavors podem fer poca incidència? No? Això igual després en podem parlar, però crec que és una pregunta interessant abordar. Eh? I bueno, no ho sé, que si faig una intervenció molt pessimista, llavors també ho intentem contrarrestar, eh? Però a vegades no? Són aquestes coses. Llavors, una mica no, eh? Per veure això, la cosa també de amb quins suports, amb quines coses comptem, no? Com a candidatura també, quan veiem això, i llavors quan tens responsabilitats també de què et dotes o on podem recórrer. Nosaltres com a Crida també tenim tota la part de les sobiranies, hi ha una sobirania que treballa del tema de reproducció i de cures, i llavors també, no?, a mi m'ha servit i hem treballat conjuntament per anar nodrint molt a nivell de discurs i a nivell de línies polítiques de què poder fer allà. I per altra banda, inevitablement amb els col·lectius feministes, no?, i en aquest cas aquí Sabadell amb Justa Revolta, eh?, també per la vinculació directa i perquè és de l'escola que venim la majoria, vull dir que ens serveix, no?, per anar veient un cop estan allà, no perdre la referència i tenir clar el que hi anàvem a fer. Llavors, tot i aquest panorama, quines possibilitats d'incidència generen des de govern a nivell de polítiques feministes? Jo crec que hi ha una part interessant que almenys aquí fins ara era pràcticament inexistent, que és tota la part de poder cooperar, poder treballar en xarxa amb la resta d'ajuntaments. I és que fins ara almenys Sabadell era un ajuntament que funcionava autònom amb tot, que gairebé no hi havia coordinació amb altres municipis. I crec que sobretot amb regidories d'aquestes amb poc pressupost, amb poc marge, amb dificultats per tirar endavant depèn de quines coses, és clau poder treballar amb altres ajuntaments tant per poder compartir coses com per poder fer una mica de laboratori o fer experiments, perquè i poder-nos ajuntar diferents ajuntaments de municipis grans, de municipis petits, també perquè ens pot servir. A Sabadell, com a municipi bueno, mitjà o gran, podem tenir tota una realitat molt diferent a la de Barberà, la de Sant Quirze, la de jo què sé, però altres municipis més petits ens poden servir per fer proves pilot de coses, per veure algunes coses que després poder implementar també en municipis més grans. Vull dir que crec que és molt interessant tota aquesta línia de treball de coordinació entre ajuntaments. En tema de polítiques LGTBI sí que s'està engegant i està funcionant més bé, que després si dona temps ho expliquem una mica i si no ja ho abordarem. Però sí que és una línia de treball que jo crec que és prioritària i que és interessant. Tota la part de poder prioritzar políticament, no?, dins l'àmbit d'incidència que tenim, però sí que com a Crida sí que tenim clars uns principis que evidentment Esquerra Republicana no els tindrà, Unitat pel Canvi crec que tampoc i Guanyem tampoc. I llavors en el nostre marge d'incidència política que tenim les regidores de la Crida sí que, no?, tenim clar on anem i què anem a fer i llavors això també ens dona més marge de maniobra. Tota la possibilitat, evidentment, quan estàs governant tens possibilitat d'engegar noves línies de treball amb el que dèiem,
I una part que jo crec que és fonamental és tot el tema de reconeixement i referència dels col·lectius i del moviment feminista. I això després també ho plantejo una mica com a contradicció amb algunes coses, no? Però si tenir clar quina és la realitat que tens al teu municipi, quins són els col·lectius de referència i poder fer tot aquest suport i veure també de l'expertesa dels col·lectius. Un altre àmbit important, i abans l'hem dit, tota la possibilitat de transversalitat. Clar, jo en el meu cas, com que és una regidoria de regidories, sí que hi ha la possibilitat de dins de drets civils fer molts temes transversals. I gènere es treballa molt vinculat amb joventut, molt vinculat amb cooperació, molt vinculat amb diversitat, vull dir que et dona el marge aquest de maniobra, però sí que hi ha moltes més resistències a treballar amb d'altres regidories. I moltes vegades són coses històriques, però costa a vegades treballar amb d'altres regidories quan és fonamental. Però alhora també aquest risc de no perdre's en la transversalitat, no? Que moltes, bueno, nosaltres també en el cas de drets civils veníem d'una etapa de que tot era molt transversal i plans transversals per tot i llavors era una mica que no sabies ni què anaves a treballar, no? I que et perdies això amb les clivelles d'opressió i veure ben bé quin era el sistema que estàvem intentant lluitar, no? Que tot era això, tan transversal i tants plans i tot aquí, accions allà, que semblava que fos l'ajuntament més transversal del món, que totes les regidories fessin accions de gènere a saco i en realitat llavors ho veus i era bueno, per omplir el pla, no? I queda molt bé escrit, però la realitat llavors és una altra cosa. I aquí evidentment amb tota la part de poder reconèixer totes les polítiques aquestes feministes, no? Més transformadores que posin la vida al centre, no? I reconèixer-ho. Hi ha la part més de nivell comunicatiu, no? De que a vegades són les tonteries aquestes més estètiques, però que també llavors serveixen, no? Per ideològicament situar i per donar més pes polític a coses, no? Però que surtin una roda de premsa, parlar de patriarcat, parlar de feminisme, clar, són coses que des dels ajuntaments, no? I estan gens acostumats, no? I tot ha de ser molt suau, molt neutre, que arribi tothom. I després us explicaré un altre exemple d'aquests així surrealistes, però són moltes coses d'aquestes que, bueno, que és feina de formigueta i és feina potser molt, molt estètica, però també va calant el discurs en el fons. Vale, aquesta part la passaré bastant ràpida perquè jo crec que després, amb la intervenció de l'Adela, així ja s'aprofundirà més en quines coses poden fer, però sí una mica fer així repàs ràpid. Vale, una mica de coses, almenys a Sabadell, que hem fet així ràpides, amb el que deia d'aquesta línia com més de, no, del nom fa la cosa o no, canviar el nom, no, posar-li tota la secció fins ara era igualtat i ara sí que tenim gènere, feminismes i LGTBI, vull dir que també explica una mica cap on anem, s'ha unificat, s'ha reforçat l'equip, i llavors les consideracions aquestes prèvies, que jo crec que són coses bastant bàsiques, de com estem funcionant a partir d'ara i que sí que canvien una mica un abans i un després, i també com això, per explicar les coses diferents, que és una mica anar al menys quantitat i més qualitat a les activitats, no? Sortir allò de la foto super xula i super d'això, i anar més a fer coses que realment facin impacte i canviïn coses, no? Que siguin més coses transformadores, potser no tan boniques o no tan resultones a nivell d'impacte de números, però sí que de fons vagin canviant més les coses. Tota la part de corresponsabilitzar i implicar les entitats amb el que dèiem, i evitar programar com a ajuntament soles. I també una mica anar veient de l'experiència, no? Que ens va passar, per exemple, al voltant del 8 de març vam fer una xerrada sobre masculinitats alternatives, el casal Pere IV, com a ajuntament, 15 persones, em sembla, i 4 o 5 eren tècniques de l'ajuntament, no? I fèiem la reflexió de dir, hòstia, aquesta xerrada s'hagués fet al casal i haguessin hagut 50 persones. Vull dir que una mica també pensar per què hi és, no? L'ajuntament, igual hi és per reforçar a nivell econòmic, a nivell logístic, coses que ja estan fent les entitats. I fer la reflexió aquesta de no tant programar com a ajuntament, sinó anar a reforçar el que ja està passant a la ciutat perquè és el que toca fer. I tota la part això de treball transversal que us deia abans. Clar, si anem a programes o accions així més concretes, les anomeno així ràpid. La campanya de Festa Major, que això en molts municipis es va fer ja, no, el darrer estiu, ja la majoria de municipis nostres ja van fer campanyes d'aquestes. Aquí jo crec que la part interessant, sobretot més enllà dels cartells, dels adhesius o del que féssim, va ser una part que, bueno, sí, molt feta a correcuita, però sí important, de formació tant amb el personal tècnic que treballava durant la Festa Major de l'Ajuntament i amb policia municipal que treballaven també durant la Festa Major, no? Des del Centre d'Atenció a les Dones, en aquell moment es va fer la formació aquesta a totes les persones, personal municipal que treballava durant les festes, no? Una mica per posar en comú i tenir clar quin era el discurs a nivell de violència i veure com s'abordava, no? Amb una mena
no protocol, però sí com, no, quines coses fer davant d'això. Tot el que dèiem de la xarxa de municipis LGTBI, que sí que estem treballant diferents municipis per una xarxa que es presentarà el proper 28 de juny. Estem col·laborant bastants municipis per tirar endavant aquesta xarxa, vull dir que és una fórmula del que us deia també d'aquest treball més cooperatiu. I aquí també lligat amb el que us comentava abans, la campanya ara entre el 17 de maig i el 28 de juny, aquí s'ha fet una campanya que aquí es veu com les marquesines dels autobusos o els mupis aquests, no? Una campanya de defensa dels drets LGTBI, el lema és ventilem els armaris, però és el que us deia, és un lema que tot i ser no és cap cosa massa atrevida tampoc, l'hem hagut de batallar fort, perquè una vegada nosaltres tenim el lema decidit, la campanya i tot, arriba a comunicació a l'Ajuntament i diuen ui, això és massa atrevit, potser posem no els prejudicis, saps? Era com, home, per fer això no cal fer-ho. Vull dir que no, tota aquesta feina de dir, home, anem a fer alguna cosa que realment pugui calar una mica, perquè per fer el que ja fem sempre, vull dir, el que ja es feia no serveix. Ha de ser alguna cosa que sí que vagi, no, a fer remoure una mica les consciències de la gent, perquè si no, per posar això no els prejudicis o no els estereotips, doncs ja no fa falta, perquè es dona com per sentat. Vull dir que una mica en aquest sentit. Una d'altra de les coses que hem fet en algunes activitats i també la idea és poder-ho anar augmentant és servei de cura de nenes i nens o persones dependents en activitats que organitzi l'Ajuntament. Clar, evidentment són coses que llavors la incidència que tenen és petita, vull dir que no estem parlant de que a partir d'aquí hagin començat a participar dones d'una manera descomunal, no? Però bueno, sí que és anar creant les condicions, no? Perquè sí que es doni tot això el que dèiem, d'anar socialitzant les tasques de cura, d'anar trencant aquesta divisió sexual del treball, vull dir que anar fent petites coses que sí que puguin anar en aquesta línia. Vale, jo crec que això... Clar, llavors amb la part aquesta més de... amb el que anàvem veient, com contradiccions o dificultats amb les que ens hem anat trobant. A nivell d'institució, una mica lligant amb el que comentava la Georgina, tota la dificultat aquesta per transcendir el que són les polítiques de dones o trobar la convivència entre polítiques de dones, entre transversalitat i entre polítiques feministes o transformadores. Llavors, clar, també ens trobem això, no? En una realitat en què des del Departament de Gènere, Feminismes i LGTBI fins fa poc es feien tallers d'autoestima per dones, eren uns tallers que funcionaven superbé, que hi anaven moltes dones, però clar, en realitat no eren transformadors. Sí que servien per les dones, per empoderar-se una mica, però no és el que nosaltres estem defensant que farem als ajuntaments. No? Llavors, com trobem la convivència entre tot això? Si ens hem de carregar tot això i anar només a fer coses més de discurs ideològic o més transformadores, o si trobem la línia aquesta de que tot pugui conviure, no? Igual quan parlem d'entitats o de col·lectius. Clar, aquí a Sabadell, i suposo que a molts llocs, et trobes moltes vocalies d'associacions de veïns que no són feministes, evidentment. Les dones de l'església, bueno, col·lectius del més surrealista que hi pugui haver, però clar, hi són i s'hi ha de treballar. Llavors, com podem incidir, no? Com trobem la manera això de que tot això sigui compatible, i que no ens quedem només en fer els tallers de risoteràpia, d'autoestima i amb les taules aquestes o consells d'igualtat que no transformen res. Vull dir que com busquem l'encaix entre tot això. I llavors alhora també fer el pas aquest, no? De com reforcem els col·lectius feministes sense fer els greuges comparatius, tenint en compte totes les entitats, com fem aquest pas. I això és una reflexió que nosaltres hem anat fent i el 8 de març potser vam trobar igual certa solució, no? Que és una mica mirar-ho objectivament, també és dir, vale, qui està fent polítiques feministes en acord amb les línies que tenim com a govern i com a ajuntament. No? Quina incidència estan tenint a la ciutat. Vull dir que per aquí, una mica des de l'objectiu, en la línia del que nosaltres estem treballant, poder reforçar certes entitats l'activitat que estan fent, no? Pel seu caire transformador, pel seu caire feminista, no? Perquè realment van en la línia del que nosaltres estem dient que cal fer des d'allà. Vull dir que és una mica tot. Però bueno, són totes aquestes contradiccions que dia a dia et vas trobant, amb el mateix que dèiem de les externalitzacions. Vull dir que hi ha moltes coses que cal lidiar per anar tirant endavant. I també hi ha tota la part de contradiccions i dificultats més des de la pròpia candidatura, com a Crida. Clar, una part jo crec que és fonamental i potser també perquè m'ha tocat viure-la així més directament és la part de conciliació i autoexplotació, no? De com ens en sortim de tot això, de com ens en sortim de com concebem les cures, quins models estem fent, clar, com treballar que no tinguem remordiments si no treballes 15 hores al dia, bueno, buscar una mica la fórmula aquesta, no?
I és difícil quan realment hi ha molta feina, quan hi ha altres companyes que tenen la possibilitat de dedicar-hi moltes més hores, però això, no? Quan tens fills petits a càrrec, bueno, és repensar tot això, no? De com es conceben les cures, quins models estem reforçant o estem construint, no? En realitat, perquè sí que podem tenir un programa molt feminista, que situï les vides al centre, però llavors nosaltres amb el nostre dia a dia ens estem carregant tot això per la pràctica diària. I aquí també és la contradicció, eh? I ho estem fent no perquè ens anem a carregar això, però sí perquè ho requereix el projecte polític en el que formem part. I llavors costa molt trobar el punt mig aquest, no? De poder dir, no, mira, jo m'agafo dues tardes perquè vull estar amb el meu fill i no passa res, ho faig tranquil·líssima, però sé que l'altre s'està matant a fer això 15 o 17 hores al dia. No? Vull dir que crec que és una cosa que cal repensar, que cal que ens posem com a prioritat número 1, també per això, no? Perquè què construïm més enllà, perquè a les properes eleccions qui es voldrà presentar les llistes? Veient les, no? la vida que estan tenint algunes persones que ja estan ara. Vull dir que una mica com anem creant tot això també. I la dificultat aquesta de sortir de la dinàmica, clar, que és una cosa lligar amb l'altra, eh? La dinàmica aquesta del representant polític omnipresent a tot arreu, que sempre rep a totes les entitats, i això suposo que va en funció d'ajuntaments, eh? Però aquí Sabell veníem d'un model realment esgarrifant, eh? I costa tallar-ho, i nosaltres ho tenim clar, però costa, eh? Perquè t'has de barallar amb moltes persones, t'has de barallar amb protocol de l'Ajuntament, vull dir que és realment també tot un procés més de dir, no, aquí les coses les fem diferent, no cal que jo estigui amb els 20.000 actes que passen de les entitats amb les que tenim coordinació des de la regidoria, i no passa res, i la ciutat segueix i no s'acaba res. Vull dir que també una cosa porta a l'altra, eh? Però el que dèiem, el sobrepès aquest de la gestió, trencar amb els models que fins ara hi havien i sobretot tenir clar nosaltres on posem els límits, com concebem les cures i com podem canviar les coses per no anar afavorint aquesta autoexplotació, no? I al contrari de tots els models que anem pregonant en els nostres projectes polítics. Però bueno, és tot un tema a parlar i abordar. Què vols fer? Sí, mirem com demà. Vale. Vale, bueno, també entre el que és la relació entre el que seria, en aquest cas, moviment social i institució, que seria justa revolta amb, bueno, amb la Crida i amb el fet d'estar govern, clar, hi ha hagut coses que han facilitat, no?, una mica la relació, el fet d'entrada de les dues ties que estan fent de regidores, la Míriam i la Glòria, les dues són de justa revolta, vull dir, clar, ja ha facilitat una mica les coses. I aleshores, això també ha facilitat que des de Justa Revolta s'hagi pogut contribuir a dotar de contingut un programa d'acció de la Crida, sobretot en aquest cas a la sobirania reproductiva. No? Tot això, clar, facilita una mica el pont. Quines dificultats hi han hagut per això? Les dic jo també? O... Sí. Clar, per part de Justa és relativament fàcil adaptar-se al ritme de treball de la Crida, tot i que per Justa la Crida és una de les mil coses més en les que està. Però bueno, encara, ara, el que és complicat, no, impossible, és adaptar-se al ritme de la institució, perquè les coses passen d'avui per demà i Justa no pot respondre a aquest ritme, i l'altre tema és que tampoc vol respondre a aquest ritme, vull dir, és un altre ritme. No? Una altra dificultat ha sigut que des del govern, també això ho parlàvem amb la Míriam, a vegades es poden generar expectatives sobre quin és el paper que ha de tenir en aquest cas el moviment social. No? Si Justa Revolta és un moviment social que pot ser de referència, doncs potser hauríem de donar més resposta del que acaben donant, no? I des de Justa ens passa que bueno, no sempre podem, o potser fins i tot no volem, no? Complir amb aquesta reciprocitat. I també una dificultat és que les institucions tenen una inèrcia molt instal·lada en què donen als moviments socials o a les associacions a canvi de rebre. No? Vull dir, bueno, és que jo, si t'estic ajudant amb això, després espero que tu vinguis no sé on. No? I també és molt difícil, no?, canviar amb aquesta dinàmica. No sé si em deixo alguna cosa, Míriam. No, bueno, vull dir, això són tot reflexions que anaven sortint, també el intentar juntar aquesta part més teòrica amb la part més pràctica, de veure, no?, tot això com ho encaminàvem. Però sí que és veritat que és desacostumada a moltes coses que es feien, i veure això, que l'Ajuntament pot donar suport, pot apostar per entitats, no cal que hi hagi un retorn, evidentment les entitats han de ser absolutament independents de fer el que vulguin, només faltaria, I això també és el que estem defensant. Però clar, és anar canviant moltes coses, en petita escala, i veure això, totes aquestes contradiccions, també una mica lligat amb el que dèiem abans d'això de l'autoexplotació, que ens passa també moltes vegades, nosaltres com a grup municipal, val, portaveu ha de ser una dona, perquè evidentment a la resta de grups, a la majoria són homes, doncs una dona. Tinent d'alcalde,
una dona, perquè així es visualitzi, perquè els altres són homes. I clar, es va com carregant de responsabilitat, després quan ja era el pacte més ja va canviar, eh? Ara torna a ser la Glòria, però bueno, hem anat passant per totes les fases. Però clar, també es va, no? Les dones anem agafant moltes responsabilitats a nivell això de visibilització, que llavors tampoc respon al repartiment real. Bueno, són coses així que anem deixant sobre la taula també per anar-ne parlant i de, per després el debat, eh? I també una mica el que ens servia, no? I així més a mode de tancament, de tenir clar i de recordar què hi hem anat a fer allà dins, no? Perquè hi ha moments això, no? D'ofuscació, de dir, vale, què estem fent, pleguem i marxem perquè fem més feina des de fora que aquí dins. Però bueno, també una mica, no? Recordar allò que hi anàvem a fer, no? Que és sobretot utilitzar la institució com una eina per reforçar el teixit feminista i alhora poder generar polítiques transformadores des d'allà que posin la vida al centre, eh? I per tal que això ho puguem fer, siguem de tenir en compte que les coses que nosaltres dissenyem des d'allà no siguin projectes bolet, no siguin accions molt petites, sinó buscar coses que siguin estables i que perdurin en el temps. I nosaltres quan ho pensàvem és les coses que més perduren en el temps són les que passen fora de l'Ajuntament, perquè nosaltres igual ara estem allà però d'aquí 3 anys ja no hi som i potser hi ha algú altre que fa una cosa absolutament diferent. Llavors és important que tot el que fem, no, tingui la continuïtat o tingui l'enllaç aquest en fora de l'Ajuntament. I això en el sentit també de no sobredimensionar la intervenció des de la institució i donar més pes al que està passant a fora, perquè és el que sí queda, eh? I alhora també per aquí, no, la línia de reforçar a nivell d'estructura de l'Ajuntament, de reforçar a nivell tècnic, de formar també més als professionals i a les professionals de l'Ajuntament, no, anar fent totes les coses que acabin tenint, no, perdurant més en el temps i que resultin més estables. I llavors ja com a final, diguéssim, no? Ja els clau. Bueno, no, una mica el que anàvem a fer és destruir el capitalisme patriarcal. Al final de la carretera. Sí. Ja està. Molt bé. Ja està. No. Ara... Ah, vale. Donarem pas a l'Adela Morera, regidora d'Habitatge, Equitat i Participació Ciutadana a l'Ajuntament de Capellada, i ens explicarà els principals objectius aconseguits de les traves que s'han trobat en l'àmbit institucional i de futurs projectes que estan treballant. Ah, una cosa, això sí, si ens podem acurar de temps perquè anem... fatalíssimos. És que teníem programat 20 minuts per cadascuna, però crec que no serà possible si volem sortir mínim a una hora decent.